instituciones representadas por la asamblea, o ya se ve un poco a lo que es evidencia en las que son más aquí. Estas només una de les vies més que hi ha per a informar-se de lo que fem al poble, de lo que passa a l'Ajuntament. N'hi ha altres vies ordinàries, diguem, pues, com tot, la pàgina web, els vídeos dels plens, les xarxes socials, els correus mateixos de regidor i nosaltres mateixa personalment que ens veiem tots els dies. En qualsevol cas, més enllà d'això, volíem fer aquesta assemblea un poc per explicar-vos directament el que estem fent en l'Ajuntament i que podeu plantejar-nos els dubtes que tingueu, les consultes, etc. Pensem que d'alguna manera és un exercici de necessitat i de responsabilitat de la nostra part, ja que no ens amaguem i es marquem únicament una sèrie de línies de treball per intentar desenvolupar durant l'any i que si després no es desenvolupen, doncs, ens podeu dir, mira, vau dir que faríeu això i no ho fem. I en aquest cas expliquem per què no ho hem fet o per què ho s'ha fet d'una altra manera, etc. Per tant, com havíem previst i dient el cartell, l'ordre que seguirem serà primer intervindrà Sergi per explicar a grans trets un poc l'estat dels comptes i el pressupost 2017. Després passarem a intervindre els diferents regidors per explicar un poc les principals línies de treball de cada àrea i per acabar obrirem el torn de paraules perquè qualsevol cosa que vulgueu preguntar pugueu preguntar. Aleshores, aquí. Bé, bona vesprada a totes i tots. Gràcies per tindre els agosarats que s'ha agosat per fer cultural a l'assemblea. En principi, jo penso que s'hem de felicitar perquè se suposa que si la gent se sent informada, doncs per això n'hi ha la fluència que n'hi ha. Presentar-vos, suposo que ens coneixem tots, no? Fem els regidors d'aquí de govern, l'alcalde, i com ha dit la cosa, més o menys jo, com som el regidor d'Hisenda, porto les delegacions de personal d'interior, l'urbanisme, igualtat, esports i aigua. Vaig a centrar-me en els comptes, de totes maneres passaré dues presentacions curtes, una d'elles, que és la segona, va passar més ràpida, perquè és la del pressupost 2017, que està penjada a la pàgina web, que és una de les tantes formes d'informació que tenim. Aquesta és més curiosa, més aclaridora de com estan els comptes. Vull també comentar que a sota de les assemblees doncs, no és una cosa que sigui descoberta fa poc, ja des del primer govern, des de l'Ajuntament, des que va començar el 2011, que el nostre grup ja va tindre també responsabilitats de govern, ja va començar a fer assemblees el 2011 en una semblant a aquesta, que era un informe dels comptes municipals com estaven el 2011, es pot observar com està la evolució i a partir d'aquests comptes explica més o menys en què es gasten els diners l'Ajuntament, els diners de vostè, doncs després passarem al que és el pressupost del 2017, que és el que vam aprovar en desembre a finals de desembre. Els comptes municipals és interessant saber o ens agrada informar la gent de què es gasten els diners que després veurem que estan en els pressupostos. Un ajuntament, en el nostre cas, a data l'última data del cens són 7.337 habitants, ha baixat des de fa dos anys en uns 400 o 500, i els serveis obligatoris que l'Ajuntament de Pedreguer, que qualsevol ajuntament té que oferir als seus ciutadans i als seus ciutadanes, és l'enllumenat públic, la recollida del residu sòlid, la neteja viària, l'aigua potable, el gran, la pavimentació i conservació de vies públiques, els jardins i les zones verdes, el cementiri, biblioteca, mercats, són les despeses, diguem-ne, obligatoris. I després també n'assumim moltes més que en teoria no són obligatoris, però que l'Ajuntament des de sempre ens ha prestat, com són protecció civil, la brigada d'obres, l'escola infantil, serveis socials, l'institut cultural de Maria Malta, les escoles esportives, l'escola de música, el CREAMA, la MASMA, el CEMA i molt. Estos són els ingressos que estan previstos per a un any, per a 2016. Els ingressos, com poden observar, la gran majoria venen dels impostos.
volem després en més detall quins impostos són, més de la meitat és el 46% dels impostos, sobretot EDIC. Les taxes i les transferències de l'Estat, que són el que l'Estat ha donat a les empreses. Les despeses, normalment les despeses d'un ajuntament solen ser tres, una tercera part en personal, una tercera part en béns corrents i serveis i una tercera part en inversions. Més o menys estem complint les inversions. Fa uns anys que era molt menys de les que tenim ara, ara no entenem un poc més. El romanent de tesoreria d'un ajuntament és el que resulta de restar els saldos que tenim al banc i els diners pendents de cobrament de lo que els diners pendents de pagament. Val? Pendents de pagament vol dir que creu que és i diners pendents de cobrament són el millor cosa que el que posseu la Generalitat o la Diputació i Subvenció. En este quadre es poden, des del 2002, el resultat del romanent de tesoreria que tenim el 2002, des del 2002 al 2006 va ser positiu, 2007 amb la crisi ja va començar a ser negatiu, es va anar acumulant i ser romanent negatiu fins al final de la legislatura del 2007 al 2011, en el romanent negatiu va resultar el 2010, per exemple, d'un milió i mig, pràcticament. A partir del 2012 és quan comencem a treballar en el romanent positiu i a hores del 2015, dates de desembre, el romanent positiu és d'un milió 472.000. Així veu més gràficament com ha anat en els últims 14 anys el resultat de romanent positiu de tesoreria. I després també és una dada interessant aquí de bons mes, principalment a bancs i a proveïdors, factures d'un mes d'antiguitat. El banc és de capital i interessos. Capital pendent d'amortització, el 31 de desembre de 2015 n'hi ha 2.499.000 i interessos pendents 112.353. Els interessos són això, a l'any que es paga. I els proveïdors devem, a desembre de 2015 és important dir-ho perquè pràcticament tot el que es devia al desembre de 2015 ja està pagat, perquè es paga els 15 dies següents en gener. Això és el que es devia al 2015 a desembre. 472.000 euros. Tenim un retras aproximat de pagament d'un mes, que és el que marca la llei, i el que ens comentava. Estos deutes, com que a desembre se solen acumular també les factures, es van acumular a finals de desembre, però entre l'1 i el 15 de gener van anar pagant-se el que devia els proveïdors. Este és el total que es deu, que si tenim una divisió entre els 7.333 habitants, seria 420 euros per habitant, que si anem al 2011, i se deu que era de 834. Si és un deute per habitant que s'ha baixat a la meitat, pràcticament. La situació actual ens ha permès, en aquesta situació de el romanent de tesoreria positiu, refinançar el préstec de proveïdors, que es va demanar a 2 anys, el compliment de estabilitat pressupostària, el compliment de la regla de despesa, el PMP, que és el període mitjà de pagament als proveïdors que la llei manca fins a 30 dies. Nosaltres tenim 1,39. Va? O sigui que paguem prou dins del termini. I no tenim cap pla d'ajust ni cap pla econòmic financer perquè els comptes estan sanitats. I la situació ha permès durant aquests anys augmentar la situació dedicada a la despesa social, les bosses d'ajuda social, que guanyen són 200.000 euros, l'augment de la partida de benestar social, que estan 48.000, i les beques d'ocupació, perdó, les beques d'ocupació són les que són 200.000 euros i les bosses d'ajuda social són les que dediquem a ajudes escolars a principi de curs. També ens ha permès dedicar normalment una important quantitat de pressupostos participatius, disposar de liquiditat per atendre els pagaments i complir amb el període mitjà de pagament als proveïdors i a més està permetent-nos poder dedicar aquesta liquiditat a abonar les certificacions d'obra del pavió esportiu abans de rebre la subvenció del Consell. Això ara ho explica, i liquidar part del préstec de proveïdors a finançar actualment en Caixa. I si m'hi diu 400.000 de romanent positiu, es pot preguntar a la gent pot preguntar si els diners, si n'hi ha altres diners, a què es dediquen. Per llei, els diners que es roben en positiu, perquè la llei d'estabilitat pressupostària no es poden gastar en refinançar deute o en finançar deute a préstecs i a interessos als bancs o en finançar obres subvencionades. Però en aquest cas, com ha confundit que l'única obra que tenim subvencionada al pavelló, hem pogut anar avançant els diners del que si no, no podria haver. Jo he d'estar respondent.
pel que fa als pressupostos, això al final de totes les intervencions que voleu. Volia fer més interessant l'estat de comptes. Però que si recorden, el deute que teníem el 2000, ara que acaba de passar, està a la meitat més o menys, aquest és el que el 2014, el deute era de 3.174.000, que l'hem baixat un milió, els interessos en el període de 100.000 eren 200.000 abans, i el deute per habitant l'any passat era 469, ara ha baixat en un any un poc que 435. I això són els microbiòs. Això també es pot veure en aquests dos. Un resum podria ser, per una banda, tenim els préstecs, que estan al 2010-2011, com podem observar, el deute de bancs ha passat dels 4 milions i mig, i ara estem en els dos, només ja pràcticament la meitat, i la contrapartida que és el romanent positiu. El mateix del 2008 al 2011 van tocar a fondo i ara estan més que a fondo. Pel que fa als pressupostos del 2016, ahir no sé si comentar-ho perquè jo crec que els heu vist quasi tots els que esteu presents, de totes maneres, des del principi. El pressupost del 2016, que va aprovar el centre nacional i el centre, com hem comentat, uns pressupostos estan condicionats per quatre factors. La llei d'estabilitat pressupostària i el pla d'ajust, si n'hi ha, les previsions que té l'equip de govern per a aquest any en arreglo a les despeses que es va fer l'any anterior, noves necessitats que detectar, si n'hi ha alguna cosa nova que així, n'hi ha que reflectir en els pressupostos, i els pressupostos participatius, que com saben, aquest ajuntament porta 4 edicions, siguem pioners en el tema. Però el que fa a l'estabilitat pressupostària, n'hi ha que complir el pla d'ajust. En aquest cas, com que la situació financera és bona, ens permet no seguir cap pla d'ajust. El que vam concertar fa 3 anys ja l'hem eliminat, l'hem anul·lat perquè ja no cal. La llei d'estabilitat que diu que hem de tenir un dèficit estructural del 0%. Les corporacions han de mantenir una posició d'equilibri o de superàvit. I el compliment de la regla de la despesa diu que un ajuntament no pot fer en un any més despesa, posen un tant per cent, no poden fer més despesa d'aquest tant per cent respecte al que ha fet l'any anterior. Cada any posen un percentatge i en un any era de l'1,8%. No es pot reflectir al pressupost més despeses que l'1% respecte a l'any anterior. Previsions. Les previsions, com he comentat, és a partir del comportament de les despeses del 2015. A partir d'això hem detectat que hem hagut de pujar les partides de reparació i conservació de vies públiques. Això està tot a la pàgina web, es pot consultar. En canvi, material d'oficina, el que hem fet és baixar la partida. Combustible de vehicles de serveis municipals i urbanisme, hem vist que l'any passat es va quedar curta, l'hem pujat un poc. Combustible, en canvi, combustible de vehicles de policia local, l'hem baixat. Publicitat i propaganda diversa ha pujat perquè hem fet un conveni amb un mitjà digital que es diu La Veu per a promocionar el valencià. Publicació en diaris oficials també ha pujat, despeses de programació juvenil baixa, despeses de benestar social puja, normalització lingüística també ha baixat, promoció i foment del turisme també ha baixat, perquè teníem un conveni l'any passat en el projecte Pedreguer 2.0 que ja ha finalitzat, per tant, un any ja no, aquesta despesa no està, treballs d'oficina tècnica, assistències membres a corporació baixa, subvenció a institucions culturals i socials sense ànim de lucre hem pujat. Després està el factor número tercer, que són les noves necessitats i actuacions pendents. Noves necessitats que hem detectat o que les regidories respectives veuen que és precís posar aquesta partida. Hem posat un tècnic nou, equip de so i arrendament, equip espai cultural, perquè se suposa que quan l'espai cultural estigui ja fet en les obres, quan comencen, que això després, si de cas, es pot signar interès per saber com va, es pot dir, hem previst la contractació d'un tècnic de so
que hauria de fer-se càrrec del nou equip de so que hem posat al Rocòdrom i de l'espai cultural quan estigui ja equipat com toca. Renting d'equips informàtics, també vam adquirir l'any passat una sèrie d'equips informàtics que mitjançant renting, que ha d'anar pagant-se, reparació i conservació de parcs i jardins, l'espai cultural i equipament segona part, això fa referència a les butaques on estan sentats i han de canviar-se perquè no estan homologades, està prevista la partida per quan tinguin que canviar-se. Material divers del taller d'ocupació que estan fent, les obres de la seu de la Protecció Civil, aquesta obra ja ha estat adjudicada però encara no ha començat, perquè està el sostre de Protecció Civil està caient. Activitats extraescolars puja també, és una nova necessitat perquè es vol fer un curs d'anglès no? en estiu, en l'institut. Manteniment del sistema informàtic, volem renovar la web perquè s'ha quedat un poc desfasat. Estudis tècnics, ahir entren uns estudis tècnics que hem posat per a veure la viabilitat de la municipalització dels serveis públics i també per veure un estudi de taxació de vivendes per veure si val la pena o no fer una nova ponència de valors. I en els estudis tècnics també està prevista un estudi per a veure el projecte de la plaça de l'Amistat, està la casa dels Comes, que les persones ens l'han cedida per a dedicar-la a llarg de jubilat. Farem un estudi tècnic per veure què es pot fer ahí. Publicacions, està previst o tenim la intenció de fer publicacions sobre els bous dels coves, no. Sobre les coves, que el Randero i la cova del Comte, fer alguna publicació per anar posant les troballes que n'hi ha. Aportació al foment d'emprenedoria, és el curs que està ja en marxa a Pedreguer Empenta. Beques estudis superiors, des de la regidoria d'educació es llançarà, no estem estudiant de becar a xics i xiques que estudien estudis superiors. Projecte Centre d'Interpretació i Alberg, quan posa 2015 és que ve de l'any passat, que no s'ha fet, tornem a posar-ho en els pressupostos. Refugi animals, així estem en negocis o estem mirant amb altres pobles de la comarca, és un problema que n'hi ha de no sabem on se posen els gossos abandonats. I parlant amb els pobles de la comarca hem vist que era un problema que era prou comú. Llavors estem parlant de Beniarbeig, Ondara, Gata, els poblets i Orba, per veure de fer un refugi mancomunat que segur, en tota probabilitat anirà a Gata per a evitar aquest problema i que isca més econòmic. Després ens ho explicarà millor. Ja ho has explicat tu. Zona d'acampada, estem buscant algun lloc per a... La zona d'acampada el que està inclòs és fer el projecte. Com que no sabem la parcel·la perquè estem buscant-la, doncs, quan la trobem es farà el projecte de la zona d'acampada. Restauració i habilitació de patrimoni cultural és una partida que està destinada a això que diu. I el projecte de museu hem posat també una partida de 50.000 euros per a fer un museu que portàvem en el programa per a un espai museogràfic. Tanca pista esportiva del Poli, això és la segona pista esportiva, la que està tancada de les antigues, que està caigant, llavors n'hi ha que renovar el que és la tanca, això de ferro. Material policia local, una de les necessitats que ens van traslladar des de la policia local era xalecos, armilles, xupetins, antibales i unes pistoles que es diuen tàser de defensa per a... Tenim dos funcionaris en la policia, que funcionaris no, dos interins que no poden portar arma. Entonces, és una demanda que van fer per tindre alguna cosa de defensa als agents. El projecte, m'he equivocat, està així, el projecte de la Casa Comes de la plaça de l'Amistat és el que posaven els estudis tècnics. Rehabilitació cementiri, que hi ha una part que està caigant que no sé si la Vicky ho comentarà després. Obres als col·legis, també està destinat. I una partida que a petició del grup municipal de la CUP de dotar a les escoles de l'Ajuntament d'un infermer o una infermera escolar que estem parlant amb el col·legi d'infermeres. De tota manera, és el problema que va fer començar aquesta necessitat, que era una necessitat d'una infermera per un cas concret d'un alumne de l'Alfàs, està cobert perquè hem aconseguit que Marina Salut posi una infermera escolar per a aquest cas en concret. De tota manera, seguirem mirant això. I la residència, hem posat una partida per a l'ampliació de la residència, per veure si es pot tirar endavant, que hi ha un projecte d'ampliació de la residència des de fa molts anys per a dotar-la de 28 places més. No estava la partida fa uns anys, no eixia mai, i enguany hem posat una quantitat per veure si pot tirar endavant.
Pressupostos participatius, no sé si Blai ho especificarà més, així el que n'hi ha és simplement el llistat de les coses que van eixir després de la votació. Un espai d'oci al Rocòdrom, entre l'Skate Park i el Rocòdrom, en eixa parcel·la, fer alguna cosa d'oci. Condicionar les entrades del poble, millora de terrassa del bar del Poli, millores d'edifici escola infantil, una carpa mòbil, vehicle adaptat, projecte gimnàs Alfàs, jocs per al col·legi de l'Alfàs, obres pluvials, total, vora 300.000 euros. Si finalment se subvencionen els pluvials serien més, però ja ens han dit que els pluvials havien demanat una subvenció. Si ens donaven la subvenció, doncs els diners dels pressupostos participatius serien per altra cosa. Si no ens donaven la subvenció, doncs els diners dels pressupostos participatius serien per als pluvials, que haurem de fer això perquè no ens han donat la subvenció. Enguany hem separat els pressupostos participatius el que en altres edicions es dedicava al foment de l'ocupació i benestar social, ja que n'hi ha, hem assignat directament ja, com que tots els anys l'Assemblea dels pressupostos participatius ho posava i a més la gent és el que més votava, doncs vam decidir treure-ho ja i destinar-ho ja des del principi, els 200.000 euros per al taller d'ocupació, que ha començat ja el taller el dia 1 d'aquest mes, i 23.000 euros que hem afegit a benestar social dels que ja estaven. O sigui, és a dir, que si ho haverem inclòs com els altres tres anys els pressupostos participatius, en un any haverem dedicat o dedicaríem 521.000 euros. Tot això què significa? Pues el resum, els ingressos, un total de 8.277.000 euros d'ingressos, que representa una disminució d'un 2,53%. Quan anem a despeses veuran que és el mateix, la mateixa quantitat que ingressos, per el dèficit estructural zero. Ahir, a destacar dels ingressos, doncs que es presenta equilibrat, els ingressos igual a despeses, els impostos directes representen el 50% del pressupost d'ingressos i entre ells cal destacar l'IBI, que és la principal financiació, ja que representa el 40,92%, quasi la meitat del que ingressem és de l'IBI. El capítol 3 experimenta una disminució de quasi el 15% respecte a l'exercici anterior perquè correspon a les quotes d'urbanització del polígon industrial que l'any passat posava 1.410.000 i ara són 980.000. Aquesta quantitat només es portarà a terme si comença a fer-se el polígon. No té massa importància, entre cometes, perquè la mateixa quantitat que estan ingressos, que són quotes que paguen els propietaris, estaran despeses. Val? O sigui que no és una cosa que influencia massa en els pressupostos. Tornem a tenir un taller d'ocupació en el capítol 4 i cal destacar el fet que no n'hi ha previstos ingressos via préstec, que ja des del 2012 no fem cap. En despeses el mateix, 8.277.000 euros. A destacar, les despeses de personal experimenten un increment del 3,89 de conformitat amb el que estableix el projecte de pressupostos generals de l'Estat per a l'any 2016. Això és per lo dels triennis que cobren els funcionaris i els treballadors. A més que hem previst, està pressupostat una plaça de conserge nou per mig any, que seria el que cobriria les necessitats del pavelló, i l'augment de dedicacions entre els alts càrrecs. Pugen totes aquelles partides que durant el 2015 s'ha comprovat que eren insuficients i vistes les necessitats n'hem creat de noves. Les ajudes socials i el foment de l'ocupació formen part del pressupost, 241.000 euros. Això és el que he dit abans, que es dediquen 235.000 a pressupostos participatius. Les despeses en béns i serveis, el capítol 2, són menors que el 2015 perquè no tenim un contenciós que teníem el 2015 que ja està pagat. No apareix al capítol 2 perquè ja està pagat. Les despeses financeres, als bancs, segueixen baixant respecte als anys anteriors a conseqüència d'anar amortitzant i no contractar nous préstecs, així com per la baixada dels tipus d'interès. I el capítol 4, transferències corrents, tornem a tindre com el 2014 un taller d'ocupació i esta volta de 6 mesos. Augmenten les consignacions de les partides de subvencions per increment de l'aportació per creació de noves associacions. Això vol dir que n'hi ha noves associacions culturals que ha augmentat i perquè en alguns convenis els hem pujat també. Aquesta és la mateixa gràfica que hem vist abans
i això és per lo que fa als comptes municipals. Molt ràpidament, les altres regidories que porto jo, pel que fa a urbanisme, el més important que tenim entre mans, que segurament pot ser que tingui un bon acceleró o que enguany vagi endavant, és el Pla General. El Pla General ha tornat, havia estat en exposició pública, l'han tornat a traure perquè n'hi ha informes desfavorables i així té un estudi d'inundabilitat i es té que fer un informe d'inundabilitat. A final de març segurament tornarà a eixir exposició pública, és una de les coses que tenim previstes, és el Pla General. Respecte a esports, doncs el més important, el que ara per ara portem endavant és el pavelló i el més immediat és esport en primavera, que a partir de... estem elaborant ja la programació de l'esport en primavera. Perquè fa igualtat, doncs tota la campanya 2016 Stop a la violència de gènere, que estem fent tots els actes durant tot l'any i especialment d'un any. Seguim amb el Pla d'Igualtat, amb la Comissió d'Igualtat, i poca cosa més. Si n'hi ha qualsevol pregunta després sobre altres coses de les regidories, de les delegacions que porta, doncs fan les preguntes si no es fa massa tard, perquè n'hi ha molta informació que donar. I ja està. Ara anirem parlant, segons l'ordre, doncs ara parlarà Vicky, que jo sí tenia preparat també això. Vicky, com vulguis. Bona vesprada. Bueno, soc Victòria Simó, tot el món em coneix per Vicky, i soc la regidora de Serveis Municipals, Contractació, Comerç, Indústria i Obres Públiques. El meu horari d'atenció al públic és el dimecres per la vesprada en el centre social a partir de les 5. I podeu demanar cita, això està també a la pàgina web de l'Ajuntament, però podeu demanar cita a través del correu electrònic serveismunicipals@pedreguer.es. Bé, com a regidora de Serveis Municipals, Contractació i Obres Públiques, la meva tasca és, en primer lloc, atendre les peticions dels particulars que entren quasi diàriament a l'Ajuntament. I aquestes peticions tenen relació amb l'enllumenat del poble, el clavegram, el servei de recollida de fem, la neteja d'edificis municipals i dels carrers del poble, la senyalització del casc urbà, etc. En segon lloc, també m'encarregue del, no sé si dir-ho així, del control de plagues. L'any passat vam fer ja una campanya contra el mosquit tigre, enguany la tornarem a fer perquè és un problema que cada vegada més, i vos tornarem a demanar la participació ciutadana per si algú de vostès veuen algun lloc de concentració de mosquit tigre o participen a l'Ajuntament, perquè per part de l'Ajuntament sí que farem el tractament en els llocs públics on hi hagi concentració d'aigües i en els invernals, però després particularment tots hem de ser una miqueta responsables perquè això es dona normalment, el problema es dona en les cases, entre un 60 i un 80% dels focus de concentració de cria està en l'entorn domèstic. Per la qual cosa farem novament follets informatius amb les indicacions a seguir, els posarem en els edificis públics, Casa de Cultura, Ajuntament, etc., i en repartirem també per les urbanitzacions. Bueno, en tercer lloc, el meu deure és coordinar la feina dels peons municipals, una miqueta encara que pràcticament treballen a soles, és dir-los el que hem de fer simplement, i tant en les obres de qualsevol tipus que s'han de fer al poble com en la preparació del material necessari per a la celebració de qualsevol esdeveniment. En quart lloc, el manteniment dels edificis i instal·lacions públiques. Ja ha parlat el Sergi d'algunes coses d'estes. Per exemple, l'escola infantil de la Glorieta l'any passat es va pintar, es van posar tanques per a separar l'arena on juguen els xiquets i es va omplir de sorra i es van posar també tanques al pati de darrere. Enguany està previst la instal·lació d'ombrals i l'habilitació de lavabos infantils a les aules, obres que estan previstes en els pressupostos participatius. S'està construint actualment també un parc infantil en la zona d'aparcament del Col·legi l'Alfàs. Respecte del poliesportiu, que també ho ha comentat Sergi, el que és la tanca metàl·lica que cobreix la pista de futbet està malament, entonces anem a canviar-la per els dos costats on estan les porteries. També està previst, dintre dels pressupostos participatius, la continuació i finalització de l'actuació de millora de la terrassa del poliesportiu i es farà instal·lant una estructura metàl·lica i una coberta. Pel que fa al cementiri, degut a l'estat de deteriorament en què es troba la secció tercera, s'ha decidit traslladar els cossos a una secció nova, respectant l'ordre en què estaven.
però abans, com que s'ha detectat en les seccions noves la presència d'alguns clavills, s'han d'impermeabilitzar i ja s'ha demanat pressupost a diverses empreses del poble per a veure què ho fa, finalment. També està prevista la creació d'un espai per a la celebració d'events, que també ho ha anomenat Sergi, al pati que hi ha entre el rocòdrom i la pista d'escape. Respecte del casc urbà, hi ha dues actuacions previstes també en els pressupostos participatius, que són el condicionament de les entrades del poble, millorant la senyalització i la creació de desaigües pluvials. Pel que fa a la regidoria d'ocupació, aquest dimarts passat vam començar a treballar ja el primer torn de persones seleccionades en el Pla d'Ocupació Local 2016. Aquest és el quart any que es fa i es tracta de donar treball a un total de 89 persones, 8 d'ajuda a domicili, en dos torns de 5 mesos, 9 de suport administratiu en 3 torns, el primer de 4 mesos i els dos següents de 3, i 72 peons agrícoles, forestals i de serveis generals en 3 torns, el primer de 4 mesos i els altres també de 3. Com ja he dit abans, van començar el dimarts a treballar les primeres 31 persones corresponent al primer torn de cada modalitat. També he de dir que el Pla Conjunt d'Ocupació de les Administracions Públiques Valencianes, que va acabar el 27 de febrer i que ha estat subvencionat per la Conselleria, la Diputació i l'Ajuntament, conjuntament, ha donat feina a 6 peons i 2 administratius. I en darrer lloc, pel que fa a la Regidoria d'Indústria i Comerç, la meva tasca és atendre les peticions dels comerciants i empresaris del poble i ajudar en tot el possible els comerciants perquè es pugui dur a terme la Festa del Comerç que es fa a octubre. A més, vam presentar Pedreguera Empenta, que ja ha explicat Sergi que estava inclòs en els pressupostos. És una de les mesures amb què l'Ajuntament de Pedreguer pretén lluitar a nivell local per afavorir la creació de llocs de treball i la innovació productiva. La finalitat de Pedreguera Empenta és la formació de teixit empresarial a Pedreguer i, sobretot, la conseqüent creació de llocs de treball. I com que aquest objectiu no entén de colors polítics, i ens afecta a tots, Pedreguera Empenta és una iniciativa que ha estat consensuada entre tots els grups polítics del consistori, que han fet les seves aportacions i han proposat les millores que han cregut necessàries. Aquesta iniciativa és el fruit de la proposta inicial de la Naulab i compta també amb la col·laboració de CREAMA i de l'Associació de Comerciants de Pedreguera. Està orientada a la formació de persones emprenedores i el seu seguiment en els primers mesos de vida empresarial, posant al seu abast totes les eines necessàries per tal que la seva iniciativa sigui un èxit. Tant de bo que l'any que ve puguem informar-los de la creació de llocs de treball. En qualsevol cas, no es podrà dir mai d'aquest Ajuntament que s'ha quedat en els braços plegats davant de la situació d'atur que es viu al poble. Li dono el torn de paraula. Ara. Bé, jo, com sabeu, soc Blai Cerver i porto les àrees de cultura, normalització lingüística, educació, modernització, participació i transparència. Pel que fa a cultura i normalització lingüística, una de les coses en les que volem treballar és en la línia de l'estudi, la conservació i la posada en valor del patrimoni cultural de Pedreguer. I en aquest sentit, a més de la publicació dels dos volums que ja ha dit Sergi sobre les coves del Randero i del Comte, també hem previst una partida de rehabilitació del patrimoni, que un poc el primer pas en aquesta línia ha estat l'actuació dels Molinets, que també ve de la legislatura anterior, i volem també actuar sobre altres elements patrimonials per a conservar-los també i donar-los a conèixer. En aquest sentit, també està la qüestió del museu, que ja ha comentat Sergi, i en la qual també volem treballar en els pròxims anys, perquè això no serà una cosa d'un any. També en la línia de cultura, a banda de seguir en la tasca de programació, en col·laboració amb tots els tècnics de l'àrea de cultura, a banda d'això, com ha fet també més significatiu d'enguany, està el fet que es celebra el 300 aniversari del naixement de l'arquitecte Antoni Gilabert. Aleshores, per a commemorar aquesta efemèride i també una altra, com és la del pare Serafín García, doncs estem preparant també una programació d'actes que segurament es desenvoluparan en el segon terç de 2016 i principis de 2017. En l'àrea d'educació
Com també ha apuntat Sergi, tenim prevista en col·laboració en l'AMPA de l'Institut i en el mateix Institut desenvolupar la creació d'una escola, un taller d'estiu, semblant d'alguna manera als tallers que es fan tradicionalment en els xiquets de primària, però dirigit a l'alumnat de secundària i a l'aprenentatge de l'anglès, de manera que puguen practicar anglès i millorar-lo també en un ambient més informal. També des de l'Ajuntament seguirem amb el desenvolupament del programa de la xarxa de llibres de la Conselleria, que la segona fase del qual es gestionarà en acabar el curs. Per informar-vos també, en la primera fase van rebre unes 480 sol·licituds i es van satisfer en un total de 42.354 euros que es van pagar a tres bandes entre l'Ajuntament, la Diputació i la Generalitat. També, com ha dit Sergi, seguint en educació, hem previst la creació d'un programa de beques per a estudis postobligatoris. Estem mirant a veure com ho fem, però la intenció és que pugui estar en marxa per al curs que ve, de manera que, encara que ara la Conselleria ha augmentat en un 40% les beques, poder també donar un suport encara extra a la gent del poble que estudia estudis postobligatoris. Bé, en matèria d'infraestructures, la Generalitat ha inclòs en el seu pla d'inversions previstes per als pròxims anys l'adequació integral del Col·legi Públic del Trinquet, que ja té molts anys i té falta d'una intervenció d'aquest sentit. Aleshores, des de l'Ajuntament el que volem fer és estar en contacte amb la Conselleria per a veure. Sabem que aquesta obra començarà el 2018, aleshores, d'ací el 2018, veure què fem des de l'Ajuntament per assegurar el manteniment en bon estat de l'edifici i coordinar-nos en la Conselleria per a veure quin tipus d'obra van a fer ells i poder servir de la millor manera possible a la comunitat educativa del Trinquet. En aquest sentit, també, des de Conselleria ens han comentat, aleshores, que també tenen previst incloure la realització del gimnàs del Col·legi Públic d'Alfàs en un pla d'inversions que encara no és públic. Aleshores, ens han assegurat que és així per telèfon i aleshores seguirem sobre la cosa per a que complisquen la paraula donar i també pugui ser una realitat el gimnàs de l'Alfàs. Ara canviem d'àrea, passem a modernització. En el sentit, com ja ha dit Sergi, en aquesta àrea el que volem fer, una de les coses, és modernitzar la web municipal, que ja està un poc antiquà, i a més de modernitzar-la, aprofitar aquesta modernització per a crear el portal de la transparència de Pedreguer, que bé, ara actualment ja es poden trobar informacions en la web, com les retribucions, els òrgans en què participa cada regidor, doncs avançar més en aquesta línia i tindre un portal de la transparència més complet. També volem seguir desenvolupant el potencial de Pedreguer App, l'aplicació municipal, seguint incorporant les associacions i els comerços. De fet, prompte està ja quasi en marxa que es pugui habilitar una funcionalitat per a que cada usuari pugui marcar les notificacions que li interessen rebre, per exemple, si algú és soci d'una associació, que pugui dir jo vull rebre avisos només d'aquesta associació, de manera que pugui tindre encara més utilitat per a la gent que la usa. I també volem treballar per ampliar la xarxa de wifi en el sentit de permetre allà on no és possible més altes perquè estan plens de supernodes, permetre més altes i també millorar les xarxes de wifi obertes que n'hi ha al poble. I ja en l'última àrea, la de participació i transparència, com ja he dit, a banda del portal de la transparència, també volem seguir treballant en la línia de potenciar els pressupostos participatius, per la qual cosa volem millorar quantitativament la participació, és a dir, que participi més gent, i volem també millorar la qualitat d'aquesta participació, que la gent participi més plenament i en més parts del procés. I en aquest sentit estem treballant ja en algunes millores, avui ens hem reunit en els grups polítics per a també parlar d'aquesta qüestió i seguirem també treballant per a que no només la gent faci les propostes i les votes, sinó que tinga més veu en aquest procés.
I bé, en principi, per la meva part, això és tot. Ara li toca parlar a Noelia. Bé, bona vesprada a tots, soc Noelia Miralles i les meves àrees de treball són joventut i turisme. Ahir teniu el meu horari d'atenció, divendres de 10 a 13 a l'Ajuntament i després també per les vesprades, si algú no poguera vindre en divendres, també pot concertar cita amb mi i ja veuríem com ho muntem. I res, vaig a comentar-vos les principals línies d'acció que s'estan duent i el que tinc previst desenvolupar al llarg de l'any, combinant totes les que s'han fet i les que estan duent a terme. Vaig a començar per l'àrea de joventut. I bé, com que el terme de joventut és molt ampli, són moltes les possibilitats que aquest camp inclou i vaig a centrar-me doncs, en aquelles actuacions que crec que seran les més importants o les que més li podem treure. Primerament, treballarem per crear un organisme en el qual els joves es sentin escoltats i puguen expressar les seves necessitats i inquietuds. En aquesta línia el que anem a continuar fent és seguir en contacte amb el Consell de Joventut de la Comunitat Valenciana i a més amb les diferents associacions de joves, per tal de poder arribar a crear un nucli i un espai de treball al llarg d'aquests anys. Suposo que això serà un treball més de 4 anys que no d'un any, sabeu que tot això costa un poquet, i de forma que ells puguen expressar-nos el que volen, el que necessiten i nosaltres poder actuar en conseqüència. També fomentarem l'aprenentatge i la millora de les noves habilitats necessàries per avui en dia, des de la realització de cursos com el Community Management, el desenvolupament de les noves tecnologies, com cursos que s'estan fent fins ara, cursos de monitors d'estiu, manipulació d'aliments, etc., de forma que puguem donar una major cobertura a les necessitats d'avui en dia. I també doncs, anem a continuar treballant en les àrees d'educació i serveis socials, en aquelles matèries en les quals impliquen el jovent, per tal d'oferir activitats d'interès de la forma més completa possible. El millor que podem fer també és mancomunar-nos un poc entre nosaltres i anar fent propostes. I des de turisme, el que volem remarcar, que és el més important, és que és la nostra cultura i el nostre patrimoni, i per tant el que pretenem és difondre els nostres recursos, però no perdre mai la nostra identitat. Per això creguem que és més important respectar el nostre territori. La nostra principal motivació és crear un producte turístic global i diferenciat que ens identifiqui i que ens ajudi a diferenciar-nos dels nostres competidors. Sabeu que si som molts pobles que tenim pràcticament el mateix, el que anem a buscar és diferenciar-nos dels nostres competidors mitjançant la qualitat i els nostres serveis. I en aquest sentit el que estem fent i farem al llarg d'aquest any és el següent. Presentar rutes que combinen tant la història com la cultura i la tradició del poble. Sabeu que s'ha presentat la ruta de l'arquitectura eclèctica i modernista, i en la qual seguim treballant de forma que el que estem fent ara és unir-la en la ruta de Riuraus, que sabeu que l'arquitectura eclèctica i modernista apareix gràcies als diners que aporta la pansa. Per tant, el que estem fent és crear una ruta conjunta i que es pugui unir i puguem visitar-se Riuraus dins de la mateixa ruta. I també doncs, treballarem per fer visibles tots els aspectes naturals i culturals del municipi. I això com ho farem? Mitjançant la cooperació amb diferents organismes, creant productes turístics que, com he dit abans, respecten el nostre territori. Aquesta és una feina que també serà una tasca de més que d'un any de tota la legislatura. Aquestes coses costen molt, sobretot tràmits i poder crear un producte que siga real i siga diferenciador, perquè és molt fàcil publicitar un producte pedreguer com a destí turístic i no fer absolutament res. El que volem és diferenciar-nos, per tant això costarà un poquet. I sinó que el que vos demane també des d'ací és un poc de paciència i veurem que al final de la legislatura anirem veient els fruits del treball. I finalment, tot i que no forma part de les meves regidories ni competències, com ha comentat Sergi, vos vull informar del tema del refugi, que forma part també de Medi Ambient. I és això, la creació d'un refugi per animals abandonats que estem duent endavant en la col·laboració dels ajuntaments de Gata, Ondara, Beniarbeig, Els Poblets i finalment, que s'ha unit recentment, Orba. Tots els municipis esmenats en el nostre propi, major o menor mesura, tenim un problema comú, l'abandonament i pèrdua d'animals. Gràcies a la petició en els passats pressupostos participatius de l'Associació Animalistes Poets i atesos a que vam detectar que aquesta és una problemàtica present no sols en Pedreguer, estem treballant conjuntament per tal de crear un refugi que ja tenim el lloc, s'emplaçarà en Gata, i ja estem començant a condicionar-lo.
I aquests animals que es trobin perduts o que estiguin abandonats els tindrem allí fins que puguin trobar una nova família o trobar les seues respectives famílies. Es tracta d'un projecte que pròximament vos presentarem, anem a fer unes xerrades informatives i així no podeu estar assabentats al 100%, de moment això. I res, per la meva banda, això és tot, li dono el torn a Àngela. Però em sento perfectament. La regidoria d'Agricultura i Medi Ambient, perquè com sabeu el nostre company Joan Miquel hagué de deixar el càrrec per qüestions laborals. El primer que res, continuarem projectes ja encetats en l'anterior legislatura, com són per exemple els horts urbans, acabar el sender Moliners-La Sella, col·laborar com sempre en les jornades d'ecoturisme, activitats com el Viviu, etc. I com ha dit, i ara, com a pressupost, no, com a nous projectes, i com ha dit Sergi, i que anava dins dels pressupostos participatius del 2015, és votar la proposta de la zona d'acampada, que actualment encara estem buscant el lloc adient. I continuarem treballant en les obres de millora dels camins rurals, de moment el camí de la Segadora Quins, que per una banda l'Ajuntament hem destinat una partida pressupostària i per l'altra una subvenció que ens ha concedit Diputació. I de moment res més. I ara li donaré la paraula a Irma. Hola, bona vesprada a totes i a tots. Soc Immaculada Puigcerver, regidora de Benestar Social, de Sanitat i de Festes. Primer dir que, vista la demanda excessiva d'aparcament del rastre, no hi ha prou diumenges per abastir totes les sol·licituds, doncs hem decidit regular-lo de la següent manera. Primer, s'otorgaran automàticament rastres a les entitats sense ànim de lucre d'atenció a persones amb necessitats especials, com ara DIMA, AMADEM, Associació contra el Càncer, Cerebrum, Càritas, Associació Ajuda Saharaui, així com a AMPES i comissions de festes de Sant Blai, de Reis i Quintos. I segon, la resta d'associacions que desitgen rastre es sortejaran els diumenges d'un terç de l'any restant i per inscriure's al sorteig hauran d'entregar una instància a l'Ajuntament sol·licitant el rastre i explicant quines activitats realitzen pel poble de Pedreguer. Les instàncies es podran entregar fins el 30 de juny. Així doncs, queden clars els requisits, les condicions que hi ha que complir per a tindre rastre. I des de la regidoria de festes, dir que estic molt orgullosa de la comissió 7 del 2016, de la comissió de Reis, de la comissió de Sant Blai i també d'associacions que han fet alguna festa o han col·laborat en algun event, i dono l'enhorabona per l'èxit obtingut en les festes organitzades, perquè sé que han treballat moltíssim i amb una responsabilitat admirable. Moltes gràcies. Ara informar de les pròximes festes. Demà 5 de març hi ha ROC, organitzat per la comissió del 2016. El ROC es farà en el Rocòdrom, actuen grups com Inèrcia, Deliri, Meteor, Macondo DJ. El dia 12 de març és el sopar del Dia de la Dona a la Musical, també organitzat per la comissió del 2016. El 27 de març hi haurà una festa que es diu Desperados Holy Fest,
organitzada per els quintos del 2016, que serà el patronat. Eixa festa és a partir de les 11 del matí fins les 9 de la nit. I hi haurà paella també per a dinar. El dia 9 d'abril és la presentació dels festerets, es realitzarà els porxes. El dia 23 d'abril és la presentació dels festers als Arcos. El dia 30 d'abril hi haurà una discomòbil al Rocòdrom. El dia 7 de maig hi haurà un concert de rock també al Rocòdrom. El dia 14 de maig hi haurà un monòleg per Xavier Deltell a l'Espai Cultural. El dia 28 de maig hi haurà una festeta de DJs del 4 i del graffiti i el Rocòdrom. I el dia 2 de juliol hi haurà una festa Remember en l'Avinguda. Tot això, després de lo que he dit dels quintos del 2016, està tot organitzat per la comissió del 2016. I això és tot. Gràcies. Bé, això més o menys és un resum, perquè hi ha més coses que segurament s'haurem deixat, perquè hi ha un munt de coses per aportar endavant. Ara sí també fer una referència final també, perquè és un tema que interessa, que jo penso que és el més important de la legislatura i que s'hauria d'aconseguir al final, que és el centre de salut. El centre de salut, simplement comentar com està l'assumpte. No sé si saben per les notícies que l'última gestió que s'ha fet s'ha aprovat a instàncies de l'Ajuntament, que es va demanar i presentat per el grup Compromís a les Corts, una proposició no de llei en la qual s'insta a Marina Salut a que incloga la construcció del centre de salut en el pla d'inversions. Una cosa tan de perogrullo, però no s'havia fet mai. I dir-li a la Marina Salut que ho incloga, no existia en el pla d'inversions. Es va aprovar per unanimitat a les Corts i ara el que hem d'estar és alerta i damunt del tema perquè no se quede en l'aprovació i que seguisquen fent les pressions perquè s'incloga. De manera que des de l'equip de govern seguirem atents i si vegem que això tampoc va massa endavant, seguirem també buscant altres possibilitats com que s'incloguen els pressupostos, d'alguna manera hem d'estar atents. Dir que des de... no va tan a pressa com ens agradaria a nosaltres, però sí que s'estan observant alguns canvis positius de cara als usuaris de Marina Salut, que no es veien abans. Nosaltres pensem que és perquè no els interessa tindre premsa negativa, perquè com saben, no sé si hi ha llegit també que està a la venda, la part de KV es vol vendre i, per tant, si deixen males notícies, baixa el valor del producte i, per tant, els interessa que hi hagi bones notícies i hem d'aprofitar això. Entre altres coses, una de les coses que s'ha notat és, per exemple, el de l'infermera escolar que comentava abans. Nosaltres pensem que s'ha concedit per les pressions i per això que estem comentant. També ha hagut trasllats i canvis de persones que estaven en la direcció i que les han canviat a la directora d'assistència primària. El que està ara és prou més afable que la que n'hi havia. Està veient-se canvis positius. També dir-los que n'hi ha una plataforma, n'hi ha una comissió de seguiment de la que formen part la plataforma en defensa de la sanitat pública i part de la xarxa d'alcaldes de la Marina Alta, en la qual Pedreguer està en aquesta comissió i que es reunim mensualment per a fer un seguiment de totes les qüestions sanitàries al voltant del centre de salut i de la sanitat. Això era perquè volia que constara que el tema, pensem, més important és el centre de salut de Pedreguer. Dit això, si qualsevol pregunta, qualsevol qüestió la podem fer així o si anem a sopar tots junts i podem fer una tertúlia. Sopar, si teniu alguna pregunta. Sí, digue. El tema del pacient. Has nombrat totes les associacions que estan ara en aquest moment fent setmana de vas de jubilades? Sí, les que he anomenat són les que es correspon rastre automàticament. I la comissió de festes que està
La Comissió de Festes de 2016 és una comissió, sí, jo he mencionat les AMPES i les comissions de la Comissió de Festes, la Comissió de Sant Blai. Aquesta Comissió de Festes no ha entrat en el sorteig de què has parlat? No. La Comissió de Festes té l'oportunitat de fer, per exemple, barres i altres festes i tenen altres llibres de mitjans econòmics. Mentrestant, que si hi ha una associació nova, tenen que entrar en el sorteig. Amadeu, associació essencial entre l'UPEN, que jo les separaria perfectament de la Comissió de Festes per llarg, per dir-ne una. Perquè sí que crec que la Comissió de Festes té altres mitjans per a tindre entrades de diners i és possible que hi hagi alguna associació nova que tinga que entrar des d'un sorteig de que li tocarà quan li toque, perquè la Comissió de Festes o altres comissions com la Comissió de Festes. Sí, això en principi ho comento jo perquè ha sigut el que són els criteris és decisió de l'equip de govern, no és només també, no és de la regidoria només de festes o de benestar social. Bueno, en realitat l'assignació dels pàrquings sempre ha sigut des de la regidoria de benestar social. El comentari que has fet és interessant que el digues perquè quan, si n'hi ha associacions noves, si són de les característiques de les primeres que hem comentat, entraria automàticament també, si és sense ànim de lucre. Per això, clar, quan siguin noves. La resta és que és una barbaritat. Hem estat fent el número, n'hi ha 52 setmanes. Llavors, com que cada vegada demanen més, hem hagut de racionalitzar-ho d'alguna manera. Però si n'hi ha, primer n'hi ha una ahir, si les que entren són de les característiques del primer paquet, entraria directament sense sorteig. Eduard. Si una de despeses ha vist Iberdrola 36.000 euros, això què és? Qual, solany, un paquet? Sí, Iberdrola, de la llum. Al començament, quan aixequen la pantalla, Iberdrola, les despeses que tenia l'Ajuntament, posava 36.000 euros. Això què és? Anual, mensual, trimestral... Això és trimestral. És trimestral? Sí. I l'Ajuntament fa algun control de... A part de la circulació. Eh? La circulació. La Pere, crec. M'ha acabat encara. Sí, sí, ja. La Pere. Sí, s'intenta fer un control d'eficiència energètica per a controlar la despesa energètica de l'Ajuntament. Sí, hi ha un control, no? En la Casa Cultura també, perquè ahir la llum va que... Molt bé. Sí, no, també fer un poc que hi ha en mans. Però primer agraïm-vos que vaig donar la informació tota completa que tot això donava a la casa també. Des poc és que sóc, però vaja, però t'agraïm moltíssim, eh? Gràcies. Que podem compartir. I la segona cosa respecte al rastro, nosaltres tenim un compromís no verbal, estic parlant de Càritas. Càritas no us costarà cap despedint de subvenció mai. És una opció personal que havíem fet sempre a canvi de mantindre-nos, al principi era una volta al mes, després ha sigut un poc menys, però clar, això va afectar un poc, que això és un pilar, són la majoria de donatius, les col·lectes que fem a la parròquia, els donatius d'aliments i el gasto. Doncs sí, això és un pilar important que ens permet ajudar a pagar recibos de llum, d'aigua i tal, perquè menjar és retallar-lo i repartir-lo. Si ens va afectar, sí que hauríem de pensar en quina medida ens afecta per si cal demanar subvenció o continuem renunciant, perquè és un criteri nostre de no voler demanar subvenció. Per fer allò que, entre totes les associacions que tenim, també un criteri que podria ser rep alguna ajuda de l'Ajuntament en el cap. No? Seria interessant que tinguem... Sí, sí, també l'hem tingut en compte. I jo penso que el càlcul que tenim és... com que ha comentat que és un terç serà per arrifar, per a sortejar, i els altres dos terços és per a repartir entre aquestes associacions que ha dit, algunes en tindran més que altres, i el criteri en principi era mantindre el que estava fins ara. Si n'hi haguera algun canvi ja ho parlaríem per veure de... Sí, sí. Ara tenim 7 o 8 rastres o 10 i passem a tindre 3. Sí, però que segurament les associacions que teníeu, ADIMA, AMADEM, Càritas, Càncer, menys de les que teníeu ara, penso que no en tindran.
pense, si es donarà el cas ja ho parlaríem. Per parlar-ho, repetint la previsió del nostre pressupost també. Ana Mari. Quan ha parlat de les tanques, de millora de tanques, de llocs que estan perillosos? Per un partit. Jo fa dos anys que, no sé si és cosa nostra o és cosa de l'àmbit bancal, però del cop del Rio, sempre per Pasqua, que jo sóc carnar, de veritat, allò està super, super, super bé. Si és cosa de l'amo del bancal, hauríem de dir-li, i si és cosa de l'Ajuntament... El Clot de Lirio es va arreglar fa poquet. El que passa és que ara, per exemple, ve Pasqua, és el que dius tu, ve tanta incidència, hi ha tanta incidència ahir que es té que tornar a arreglar. I a nosaltres hem pensat, estem pensant a veure com ho arreglem d'una manera més definitiva, perquè és que conforme està no està massa correcte i estem estudiant a veure com es podria fer. Perquè si no estem contínuament arreglant-ho, això tampoc... Jo tinc una malla de Sant Tomà i tinc un terreny molt ràpid a l'altre Tomà. Bueno, doncs s'ha arreglat fa relativament poc. I si posaren, lletreros avisant, està tendriant ben prohibit. Dóna igual. Ja ho sé que dóna igual, però per almenys tu ho hauries avisat. Sí, però quan passa a la mà, el problema és que cada volta es cau cada volta més. No cau, ho tomben per entrar. No, és fàcil. Ja, però el que estic dient jo no és la valla que està xapat, és la valla que està xapat perquè la gent entra a fons. Vol mirar al fons perquè la valla no es deixa mirar, ell vol mirar al fons. En qualsevol cas, això, alguna altra cosa? Com ha dit Vic, es mirarà si es pot trobar una solució més permanent i pot incloure posar cartells i això, suposo. Val. Bé, doncs si no hi ha res més, gràcies a tots i a totes per vindre i fins a la pròxima. Moltes gràcies.